de Lieva, moltes gràcies per acudir a les nostres cites, que ja portem en Benigànim un poquet de temps, dues, i avui ja veureu que vos han portat així també una mostra del seu treball, Xocoteta, però almenys com aniran parlant tindreu ocasió de veure. Pues aleshores volen compartir amb vosaltres perquè conegueu tot el que fan. D'acord? Pues ara jo ja vos dic Lucía, que és la moderadora, vos la conegueu, altres no. Lucía Peiró és de Benigànim, val? Ella també és una artista interdisciplinar, amiga meua de tota la vida, per tant jo podria estar així parlant moltes coses d'ella, però no és el cas. Val? Ella fa restauració, fa pintura i fa art d'acció. Per tant, vegeu que sí, anem a tindre una taula super mega artística. Vos dic Sant Lucía i que vos presente a les seues companyes. Moltes gràcies. Vosaltres mateix, o penseu que ho projecteu sobre altres, sobre la preocupació que us envolta cada vegada que esteu gestant, imaginant o ideant qualsevol cosa, si considereu que l'art és una qüestió purament personal, identificativa, pròpia del jo, o la qüestioneu com una qüestió projectada als altres. I sobretot, si penseu que l'art té una finalitat per al col·lectiu o té una finalitat individual, si és efectiu o no és efectiu. Sé que són moltes preguntes, però probablement quan comenceu a parlar una donarà la resposta de l'altra. I pense que el fet de que tinguem edats diferents és molt enriquidor, perquè aportarem qüestions a banda de la vostra especialitat concreta, perquè Lola, per exemple, ve de la part del disseny, i ella pot contar un munt de coses diferents a les de Remi, diferents a les de Lluís, diferents a les de Àngels. Val? I pren la paraula. Bé, us recorde que és molt interessant aquesta part, perquè normalment quan parlem d'art sempre pensem en homes. Mai pensem en dones. I al llarg de la història hi ha un grapat d'homes interessantíssimes que fan coses transcendentals per a canviar el punt de vista, la mirada, la forma de ser i la forma d'aprendre. I pense que, per exemple, quan parlem d'art i dona, pot haver un art femení o un art masculí? Com penseu des del vostre punt de vista? Jo, per l'últim que has dit, no estic d'acord. Jo sempre he pensat en dona. Sempre he pensat en les dones. Jo soc del 1947, és 10 anys, ja tenia els meus colors davant. Quantes artistes n'hi ha postres per ahir que porten el nom de l'home, però elles han sigut les artistes, i això ho sabem. I si has començat per tot el que has estat tractant de dir, jo, per la meva part, diré que és personal. Vull dir, jo pense personalment per mi. És una satisfacció, a part de la part d'docència, que és el més gran que he tingut en el món, a part de la docència, és la pintura, és l'art. És manifestar-me jo, com a dona i com a artista. Saber el que vull, perquè està molt bé, personal. Col·lectiu, també és col·lectiu, perquè sense un col·lectiu de persones no podem juzgar, no podem considerar, no podem valorar. Vull dir, és el producte, aquest col·lectiu de persones, és el que ens fa transformar a fer coses millors, a saber, a veure, a valorar, a dir, ahir és per aquest tema que hem d'entrar. I per això, si vegeu i passem al segle XVI, al segle d'or, tots els artistes s'ajuntaven. Si pensem als impressionistes, tots els impressionistes s'ajuntaven. Això és perquè aquí estàvem lluitant i treballant. Després de tan bon discurs que ha fet, jo diria que és que la meva professió és un poc distinta, no? És una professió més nova. No és més nova, perquè el disseny existeix des de l'edat de la pedra, quasi. Però reconeguda, i en estudis i tal, ha sigut prou recent. Entonces, d'ahí ja, les dones ja entraven en el tema de quan començava a reconèixer el disseny. El que passa que sí que m'ha vist jo també un poc que ho han analitzat molt,
per què tantes xiques, tantes dones estudiaven disseny i després quan, que poquetes arribaven a crear i a dedicar-se a aquesta professió. Pues, sí que han tingut traves, com en tot, han tingut traves, les traves que tenien les dones en totes les professions, així també, evidentment, també està bé. I, però bueno, quizá no tan poc reconegut com l'artista de pintura o altres artistes. Després, com a terapèutic. La meva professió actual és ceramista, he sigut il·lustradora, he tocat moltes tècniques, clar, perquè com a quadres, com a olis, com a pastel, antes de plegar a la ceràmica, i puc dir que sempre, sempre, des de qualsevol tècnica fins a la ceràmica, serveix moltíssim per a desconnectar de l'estrès i de la tensió que portem al llarg del dia. Això sobretot a dones, per exemple, o sigui, a dones i homes, que tenen una professió al llarg del dia i després volen desconnectar d'aquesta tensió emocional que poden tenir. Enfocat, per exemple, en l'adolescència, també va molt bé com a desconnexió de l'atenció dels estudis, perquè molts autors, clar, pensen que mitja, o sigui, jo soc defensora de que de la qualitat cerebral, o sigui, de la part esquerra cerebral, que és la que practica, o sigui, la que tensionem allà el dia en certes activitats, desconnecta gràcies a l'art que treballa la part dreta cerebral. O sigui, que tot fa. A part de que, per supost, també des del moment que projectem una idea i portem endavant, com dia Lola, no? Que tens que estudiar moltíssim, des que projectes una idea que és una cosa que tens dins, fins a que la mostres als altres i la fas patent, o sigui, la fas material, la materialises, du també un procés molt llarg de fer, o sigui, de manufacturar. La ceràmica també toca aquesta part artística i toca la part de disseny, difícil que és. Realment. O sigui, després, respecte a que si és la part de la feminitat, no sé, jo ja estic en una societat que pràcticament diferència de sexes, o sigui, en el que respecte a mi intente no diferenciar, intente buscar una llibertat per a tot. Això és el patent en part de la moda conceptual com a si es mostra. Intente, ho intente perquè sí que he viscut la meva infantesa i aquesta diferència social de la dona i dels homes. I això és una cosa que intento eliminar, poquet a poquet, des de la meva part artística. No sé, és molt difícil el gran que aportem cada vegada més de les dones també, o sigui, molt físical. No sé si ho aconseguisco o no, però ho intente. Per l'altra part de l'obra que faig és... Les tècniques otorgades, val? D'home, val, de racional, escultures de gran volum. A mi mateixa me van dir, xiqueta tu, escultura, primeta menudeta, a on vas? Aixina, eh? Així que, i també ha sigut un argument moltes voltes per a no valorar això. Ai, la pintureta, ai, el dibuixet, val? Entonces, tenint això, n'hi ha que acabar. Està clar que no pot ser un argument per a fer una diferenciació entre el femení i el masculí, això no existeix, però el que sí que voldria reivindicar és l'art amb perspectiva de gènere, com ha dit Maria Àngels, diré que som dones. I entonces tota la meva realitat passa per ahí, abans de la llengua, de la cultura del país, tinc el gènere i això no ho puc evitar. I a partir d'ahí, doncs, també creem d'una altra manera. Per exemple, en aquesta foto estem cosint, el nostre material és fil i agulla i el que estem fent és brodar. Ara estem brodant en el carrer, estem brodant en espai públic, val? Estem brodant una consigna feminista, no estem cosint vores de pantalons. Val? Entonces, tots els aspectes s'han de reivindicar també com a que són les dones les que... Terapèutics, no?
que és una cosa que la qual molta gent no està d'acord. Vosaltres esteu d'acord que aquesta finalitat la va tindre l'Eonora Carrington, per exemple, que va ser una, la coneguem totes, no? L'Eonora Carrington va ser una pintora anglesa, que era una escriptora també, era pertanyia al període del surrealisme i va estar internada en Espanya per la seva família, perquè patia moltes malalties psíquiques, i per a ella sí que tenia un caràcter purament terapèutic. No? La meva pregunta estava encarada a si vosaltres, personalment, en allò que feu, en allò que treballeu, en allò que esteu tots els dies, considereu que per a vosaltres té una finalitat terapèutica. És a dir, no en si terapèutic, pot haver terapèutica per a molta gent, treballant de l'art, realitzant una manualitat, apropant-se a l'art pur i dur, perquè considera que això li calma o projecta una finalitat en ell quan està elaborant el seu treball, evidentment, així entenem que és un art terapèutic. Per a Lluci, principalment, i ser art terapèutic va encarat a una població concreta, a un sector obert masculí, sinó que hi ha perspectives de gènere i totes elles són vàlides. Evidentment, allò que Leonora Carrington va pintar en el seu moment terapèutic i de dona. Lola, perdona, Àngels. Lola també ha fet una apropiació, no? Ja ha parlat un poquet del disseny, la diferència, però a partir d'unes altres vessants. Rem ha anat un poquet més per la vessant d'allò que considerem d'aprenentatge, no? D'ensenyades, de més, perquè a més tu dones classes, no? Que no ho he dit. I clar, per ella és molt important la part de la docència i ho considera com una teràpia, en certa manera. Pot ser i pot no ser. De la part de la docència, de l'aprenentatge i desaprenentatge parlarem en una última part. I bé, jo penso que això està molt bé, no? Parlar del que és la finalitat, però també tenia una finalitat per a les dones dadaistes, no? Quan s'ajuntaven, perquè quan estàvem parlant que moltes vegades coneixem els homes, em penso que ho has apuntat tu, Lola, que es coneix molt la història de l'art mitjançant noms masculins i arrelats als noms masculins sempre han hagut unes dones importants, uns moviments importants. Clar, anem a veure, per a elles, les que acompanyaven a aquests dadaistes, els homes del Renaixement, els que acompanyaven a les dones, als homes del disseny, que no les paraules del disseny, hi havia noms, i eren interessants, però no eren visibles, no? I elles també tenien una finalitat, i aquesta finalitat que avui en dia es traspassa, no? És una finalitat, en certa manera, de rebel·lia, pense jo. Per tant, sí que hi hauria també una finalitat que no fos sols terapèutica, no és qüestió, que per això no parlo jo sol, sinó que té una finalitat també de rebel·lia, de manifestació. Perquè, clar, tu preguntes, i aquí coneixes des de raïsta si te diuen a tres, o te diuen a un, o te diuen a Duchamp, però clar, està Susanne, està Susanne Duchamp, està Sophie Teuel, està Beatriz Wolf, és que hi ha moltíssimes, i les desconeguem, les espanyoles les desconeguem, desconeguem a Remedios Varo, que se va tindre que exiliar, desconeguem a Maruja Mayo, que també se va tindre que exiliar. Bé, era una qüestió política, i entrem en la qüestió política. Per què la majoria que es van exiliar van ser dones i no van ser homes? Quina és aquesta versalitat? Quina finalitat busca? Quina finalitat busquem? Podeu parlar vosaltres, jo parlo jo. I amb quina intenció? Quina intencionalitat? Perquè pot haver deliri en el nostre treball. Podem estar abocades al deliri, com ho va estar Panero. Panero era un poeta magnífic i ell parlava de deliri constant. Però Stimbosta és una poetisa que també parla del mateix, però el vostre treball té deliri en contingut? Bueno, a menos en mí y en la gente que yo pienso muy sonido, pues es que algo así que bueno, como deliri, o sea, me agarra la mayoría de mí cuando es posaba a diseñar sofás, unos labis, o algún... Podía ser relonche, exactamente, podía ser, pero era más como artista, aunque también tenía que diseñar, en esos casos también era diseñador. El disseny, el que passa, que està clar que va acompanyat d'una coherència, d'unes que no sols creativitat, sols un conceptual, també té que ser. El dissenyador té una autodisciplina perquè això té que funcionar.
i té que funcionar i el planteges. La part creativa primera és molt bonica, ja és on jo dia antes de terapèutica, que es disfruta molt i tal, però quan comences a fer els planos i a començar a veure els pèls... En el cas de la ceràmica té dos vessants, és a dir, bueno, dos, tres, no m'atreviria jo. És a dir, la part respecte a la part de la paredia ja se sap el que hi ha. O sigui, ahir, per exemple, volia apuntar que ha hagut en els tallers, per exemple, de alfaria, sempre s'ha treballat, o sigui, ha donat, ha sigut l'amo, l'home, o sigui, el que ha manat, el que ha portat, ha sigut l'amo de l'empresa, el que ha estat ahir, ha sigut l'home, i la dona que veia un munt darrere a la sombra, ajudant al taller, estiguent a casa i fent totes les feines. Això ho podem veure sobretot, jo ho he conegut en agost, és obvi que és d'agost, com han treballat. I en Manises, perquè molts companys meus sempre m'han dit que ui, ma mare, que no treballava si serà la mare en casa, o sigui, que no s'han conegut el treball de casa i el treball de la ceràmica en casa, sense figurar en cap lloc. Després diguem que la ceràmica també és art. Ahir sí que hi ha artistes reconegudes i moltes ceramistes cada vegada més. Entre una dels meus predilectes, per exemple, és Maria Bofí, i Manuel Rodó Sant Ferrari, per menar alguna, no? O com... bueno, és que en tinc tantes que m'agraden, no? Però sí que hi ha cada vegada més dones ceramistes. I sí que hi ha part de vídeos i gaires que mostren els seus sentiments i mostren. I després, doncs clar, està la part del disseny en ceràmica, que és una altra part. O sigui, tot allò que és ceràmica funcional, hi ha un disseny darrere. I per tant hi ha un gabinet de dissenyadors que no sols són els ceramistes els que estan treballant ahí, sinó que hi ha un equip tècnic molt gran, perquè no sols la seva decisió la que va endavant, sinó que ahí s'ha d'estudiar moltíssim la part tècnica, sobretot la part química, la part de manufactura i la part del disseny, tant de ceramista com que no. O sigui, és que és molt ampli. M'agradaria que parlàrem ara des d'un altre punt de vista, no?, i que explicàrem un poquet el vostre treball arrelat al context. Quan parlem de context, parlem de territori. Totes hem crescut en aquest territori, totes tenim unes influències determinades, totes s'apropiem del territori per a construir idees, i les idees que nosaltres construïm estan guardades a la nostra memòria, són idees icòniques, us he posat així la imatge, però les imatges d'abans heu entès que eren de totes. Aquesta de la Cicla Banc és una imatge d'un treball de Lola, que sí que té aquesta vessant, de posa't així clarament perquè té una vessant molt poètica, no? Totes a la comarca, totes les dones ens juntem, ens voltem a una taula, no? A un temps. Aquesta imatge, aquesta idea que ve des del subconscient, és una imatge arrelada, que tots tenim i està contextualitzada a un territori concret. Clar, dir-ho això sembla molt complicat, però és tan fàcil com dir-les la idea, perquè tota la vida ho he viscut. Sí, però ho plantegem des d'una poètica diferent. I clar, m'agradaria que parlàvem un poquet d'aquests ítems que jo us he col·locat així, no? De com en aquest context té un sentit relacional, que és relacional o interrelacional, no? Si aquest context està contingut dins de la vostra obra, si té una part del context de la vostra obra, que jo penso que sí, però perquè conté una miqueta, no? I també m'agradaria que contàvem un poquet si el context en el que nosaltres hem crescut, en el que vivim, en el territori arrelat, en allò que ens ha donat tota la consciència d'allò que som nosaltres, no? Si pot ser global, intercònic o situacional. A veure, és un poquet complicat, però penso que no, eh? A veure, perquè ho entengam tots i totes les que estem ací, i aquest context el tenen clarament, per exemple, Lluís Borjoàs, que segur que és una artista que reconegueu, i el territori valencià la té clarament Maribel Domènech, que és una escultura fantàstica i arrela tot el seu treball a un territori concret, que és precisament el de brodar, cosir o realitzar coses, perquè sa mare era modista, em sembla. M'agradaria un poc que contàreu el vostre treball, com està arrelat al context en el que hem viscut. Aquestes peces seran la de la dreta de Remé Tomàs i el disseny de l'esquerra és de Lola, i el que està parlant de Lucía entenc que és aquesta peça, no?, que està clara al teu taller, i aquest concepte també un poquet polític social, no?, que m'agradaria explicar. Exacte.
Val, doncs, a veure, jo tinc 31 anys, jo vaig acabar la carrera, vaig començar, diguem, seguint la dinàmica normal que visquem la majoria dels joves, li fas els estudis obligatoris, si tot va bé, acabes, superes, la família t'anima a seguir els teus estudis superiors, te claves, en el meu cas, belles arts, que em va costar un poquet pelear això, però ahí, vale? Però, jo el que sempre dic és que la meva generació tenim un factor en concret, que va ser la crisi econòmica. A mi de carrera es comencen a caure les beques, es comencen a acabar tot costat més que te donen qualsevol tipus d'ajudeta. Jo, per exemple, vaig rebre un premi de la CAM que me finançava tot un projecte. Tinguin jo 21 anys, que això és que ni m'ho creia, i als 3 mesos va quebrar la CAM. I ja està, vale? Doncs vés a casa i torna-ho a intentar si el sistema torna a funcionar. Val, què vull dir? Que també això ens va influenciar, a mi personalment em va influenciar molt. Jo, quan vaig acabar els estudis, em vaig plantejar una cosa, acabats i els últims anys, que és, te'n vas d'Erasmus o què fas? O te quedes, en el meu cas. I jo el que vaig triar va ser tornar al poble, val? Tornar al poble ha suposat uns condicionants molt forts, val? Perquè, sobretot, a veure, el fet de tornar al poble va ser perquè jo tenia clar que volia un art vinculat a la meva cultura. I dic, si me'n vaig allà a Londres, a Berlín, a Buenos Aires, sí, vaig a veure moltes voltes, va ser un clima, un context cultural molt més favorable, però bueno, jo vaig triar així perquè volia este compromís també amb la meva cultura. I això, junt amb les dificultats econòmiques per a sobreviure en una ciutat, per accedir a una feina que et permetira estar a la ciutat, doncs, el poble me proporcionava espai i temps. Viure amb pocs diners i accedir al taller, que va ser en el meu cas, val? Llavors, jo tinc un treball que ho relacionem amb el d'abans, també en quant a terapèutic, perquè sí que em va servir d'alguna manera, perquè aquest projecte es diu Les ferides del taller. Això ha suposat un trauma familiar brutal, el fet de que no fer el cap quan acabarà la carrera per a continuar, diguem, la carrera professional, col·locar-se, tindre feina, tot això, val? Però jo tenia aquest espai, tenia que intentar-ho i tenia clar que era el moment, així que ahir vaig anar. Llavors tinc les ferides del taller. Que reflexionen sobre això, sobre com m'ha condicionat tant la meva trajectòria com el meu tipus d'obra. I és tota una obra en relació a aquest espai. Això era com estava el taller, eren les fotos de la paret. Clar, jo vaig quedar sense suport per a tirar endavant. Passar res perquè vaig més valenta que ningú, ho vaig fer i continuar tirant endavant conforme puc, vale? Però vaig començar a fer aquestes fotografies d'aquestes ferides, que és el nom d'aquestes fotos, que són les mancances, vale? Dins d'aquestes mancances, ferides, em vaig fixar en el terra. He estat anys registrant el terra del taller, com a eixa petjada que deixes en un lloc, el lloc el deixa tu, que és el que estaves dient. Sí, jo us preguntava si la intencionalitat de la vostra obra és l'origen d'una finalitat concreta. Tu m'has Lola, Reme i Maria Ángeles. Jo vaig tindre una infantesa que no vaig poder estudiar normalment als 10 anys ni als 12 anys. Lo que sí que me recorde que ma mare deia, pues nada, vas a bordar la màquina. Sabeu què bordava? Mariposes, margarites, faldes, pegatots, bordant. Jo sempre bordant coses. Jo la meva inclusió, la meva il·lusió. I el meu, definitivament, el que jo volia era estudiar. Però eren problemes. Jo tinc quasi 72 anys. Eren problemes, no econòmiques, eh? En ma casa no n'hi havien econòmiques. Però eren problemes familiars que era la major. Però jo igual, jo seguia fent mis 13 i fent rosetes i portava allí i fent unes cartes sempre adornades, jo sempre les meues. I imitant, com a dona sempre, com a dona. Jo podia en tot, ja ho sabia i ho tenia clar. I per fi, mon pare va veure que avui està xiqueta és precís, i em va donar el pas. El pas, als 20 anys.
vaig començar a saber on estava Madrid en el mapa, així. I vaig fer un batxiller, vaig fer una carrera, vaig fer unes oposicions, mon pare li caia la baba, perquè va ser tot un treball, de molt de lluitar, però en molta, què diria jo, què vos diria, esta il·lusió, esta convenció en que jo sabia el que volia, volia ser professora i pintora, sobretot la docència. Esa docència que era la que jo és que em manifestava per tots els llocs. I ahir és on vaig començar a viure la meva vida i a saber el que era el món i a saber verdaderament què era, perquè en tots els patíem en aquesta època. Patíem de moltes coses que volíem, però no podíem. No eren joves, no, perdó, no eren com els joves d'ara. És així, no, no, carinyo? No eren com els joves d'ara. I entonces ens costava més, però està clar que jo vaig fer tot el que volia i molt satisfeta. I intervenís per el que has dit tu últimament, estic d'acord, perquè he tratat de fer i lluitar en tot el meu, en tota la meva vida. M'agradaria que no fos que contaves, perquè una intencionalitat que va tenir una finalitat que el treball es té que vendre i si no, no... Té que vendre i té que funcionar. I si no... Dicen esas productes als fàbrics. I això és un problema, no podem dissenyar perquè sí, pot ser un disseny magnífic, està a l'avi i que no es pugui... Sí, però si t'has de quedar el caixó en el calaix, doncs no em passeu a finalitzar. Desgraciadament, no pot passar en el calaix, perquè afortunadament és quan té l'èxit. Bé, però així jo també vaig a parlar un poquet de que jo vaig estudiar el que vaig voler, però jo sí que vaig tindre dificultats per al començar en el meu treball, que era el que m'agradava, el disseny. En aquella època, que jo també soc de la mateixa edat de Maria Àngels, doncs així en Espanya era molt difícil trobar en el ram de més del moble, que és el que em vaig dedicar, moble modern, diguem, en general. Era tot molt més clàssic i el que havia s'importava d'Itàlia o dels països nòrdics. I entonces jo estava enamorada d'això, del tipus de moble. En el meu voltant era el moble clàssic el que teníem tots a casa, més o menys. I a mi m'agradava algo que trencara, que fora més auger, que fora més alegre, més natural. El moble nòrdic es portava entonces molt el tipus de fusta clareta, tot molt... I directament he voltat a parlar d'un tema que volia jo parlar, que és el tema de la professió, no? La professió, l'aprenentatge i el desaprenentatge. I vull coincidir en la part del desaprenentatge perquè per a mi, per exemple, és molt important desaprendre per tornar a aprendre les coses, no? És un postulat bastant capro, perquè m'agrada molt, i que pense que alguns de nosaltres sí que la cultura del nostre treball s'oblida, i com veig que esteu mesclant, enteneu ara per què no podem separar els ítems de art, context i professió, perquè pot ser que d'altres professions sí que serà important, però per a la nostra és tot la mateixa cosa. I això és que m'agradaria que en aquesta xerrada que tenim els assistents públics. Si em permetes, vaig a lligar un poc el que està parlant amb les companyes i el que tu m'has suggerit ara que parli, perquè és important. A veure, en el meu cas, per exemple, estic a cavall entre uns i altres. És a dir, als 14 anys jo vaig perdre mon pare, va morir mon pare amb un infart, i vaig quedar òrfena de 3 germanes, i jo era la més major. La vida em va portar a tindre que, diguem, que coordinar els estudis, barrejar els estudis en el treball. Vaig passar a treballar de dia i estudiar de nit fins que vaig acabar tot el batxiller de l'institut. Als 18 anys, totes les meves companyes amb molta il·lusió se'n van anar a València a estudiar la carrera. I jo, entonces, em sentia capacitada de poder-ho fer i no ho vaig poder fer. I si va ser algun somni aparcat,
que vaig, diguem que l'art com a teràpia em va tirar endavant. 20 anys després, amb uns 45 anys, ja un xiquet ja que no podia deixar sol, pues, vaig començar a estudiar, vaig començar a reprendre tot aquest somni que jo tenia aparcat des de 20 anys perquè les meves condicions familiars m'ho permetien. Tenia al meu voltant el meu home que no recolzava i el meu fill que tot se sent no podia permetir. I em vaig embarcar en l'aventura del saber. Vaig tindre que desaprendre el que jo sabia per aprendre coses noves que em venien. Jo venia d'una generació que no era res digital. Tot era escrit a màquina, escrit a mà, les biblioteques com a font d'informació, l'ordinador, per supost, ni existia. I de cop per cop em vaig veure en una societat jove, amb uns nivells altíssims d'informàtica, i bueno, tots els continguts que tenien, ja portaven dels instituts, només tenia que posar les piles. Jo vaig ser docent en el Liceu Sant Pablo, en l'escola de disseny, i em va pillar quan encara no estaven els ordinadors, i llavors la docència era la clàssica, la de sempre, però hi havia una cosa molt bonica que era el contacte en el moment. Jo vaig estar allà 7 anys i me'n vaig deixar, perquè l'últim any, doncs mira, van entrar els ordinadors. I ahí, claro, no havia ordinadors per tota la classe. I què passava? Que la gent es quedava a casa a fer els treballs en sa casa. I acudia a poca classe. I això era frustrant, perquè jo, que sempre he contactat molt bé els alumnes, en mi, i encara està donant-se consells personals, jo què sé, havia un contacte tan bo que l'últim any que vaig estar allà, jo ja havia aplicat. I és la gent de classe, que ha canviat. Va canviar els ordinadors, la gent feia... És que estem a casa i els ordinadors nostres, cada un fent lo d'ell, perquè si a classe, o sigui, en poc, si no puguem mirar tot. I ells estaven agarrant, doncs sí, el que devien de fer també, posar-se al dia en tot això. A mi em va sorprendre un poquet. Tant és així que la enginyeria m'ho vaig deixar, perquè no disfrutava, la veritat, perquè no vaig poder agarrar el canvi que de contactar amb els alumnes ja en la tecnologia. I allà em vaig a càrrec, jo allà tinc molta feina. Així anava. La veritat és que és una llàstima, no? Perquè el nostre aprenentatge, l'aprenentatge que nosaltres fem quan anem a escoles artístiques o a la Facultat de Belles Arts o a l'Escola de Ceràmica o a l'Artel, que són escoles superiors o no superiors, l'aprenentament de l'aprenentatge és diferent a qualsevol altre aprenentatge. És molt important el contacte directe, treballar en la matèria, estar en un company, treballar en el professor. Si no ha viscut aquest cap, probablement no ho té un poquet allunyat, però entrar en una aula de la facultat o de l'escola de ceràmica és molt diferent d'entrar a qualsevol aula, perquè el que veritablement fem i torna a remetre al primer intent de la nostra conversa i és que fem vida, perquè per a nosaltres l'art és la vida. La vida és allò que fa art i l'art és allò que fa vida. I per tant, nosaltres ho tenim com un conjunt global. Quan comencen a introduir-se les ferramentes que són més digitals i oblidem aquest contacte, també perdem una cosa que és la comunicació directa, el compartir idees, compartir vivències, que això tot és molt enriquidor. Jo no estic completament, vull dir, jo no estic en desacord amb les tecnologies, les importants i necessàries. No, jo tampoc. Estic completament d'acord amb elles. Però jo sí que penso que el plantejament que hi ha avui en dia didàctic en les escoles artístiques no està a l'altura de les necessitats de l'alumnat, perquè l'única cosa que fa és que l'alumnat estigui constantment arrelat a un aparell tecnològic que oblida que una vivència és fonamental per a crear art. És més individualista. Clar, i és que això no està ben plantejat.
i continuen fent-ho perquè el sistema ho requereix, però és que aquest sistema s'ha de tallar d'alguna manera. Per això jo no us he qüestionat la idea dels desaprofitats, no? Per exemple, vosaltres, quina opinió us ha donat? Vosaltres teniu una evidència, per exemple, l'únic que és la més jove, ella ha acabat la darrera de tots els estudis, no? Jo tinc molt bona relació amb la Ciutat de Lluís, saps? Moltes vegades, moltes vegades, pels molls, però faig tallers d'aquí, i tinc molts amics professors, i faig moltes històries de la facultat. Però no escrius el mateix. L'alumne o s'implica, i quan s'implica no utilitza la tecnologia, que és una cosa curiosa, no? No és que sigui curiosa, és que veritablement l'art és profania. Una cosa que es dediquem al disseny, al disseny gràfic, a una composició, vale, d'acord, hi ha tecnologies que són necessàries i aporten uns treballs artístics que estan molt bé. Però el fonamental en el nostre treball és la tecnologia, és el descobriment, és la pràctica. Jo parlaria ahir sobre el batxillerat artístic de batxillerat, que vaig estar doncs, 10 anys donant el batxillerat artístic. I clar, ahir és un aprenentatge, el que tu dius, però és entre persones, és humà tot. Vull dir, no es pot fer en casa. Era qüestió tot de classe. Ho dic perquè està clar, allí no n'hi havia l'ordinador, perquè un dibuix artístic no es pot fer en casa. Tenia que fer-se allí. Un bodegó no es podria fer en casa. Sempre es tenia que fer. Entonces, està clar que jo pensé que estàvem en un moment en el que el que tu dius, té que canviar, perquè és que han estudiat Belles Arts, jo tinc a la Montse més ahir també, està Lucía, estan totes, que han estudiat Belles Arts i han encontrat coses noves, novedoses, però sempre té que haver un aprenentatge en el que tu estigues per davant, en el que tu manifestes a l'alumne, en el que tu dispongues que l'alumne vaig avant. I ahí està la terapia, està el cop. Perdó, ahí està, trobem, escolta, tornem, jo torno, perquè jo visc en això. Vull dir, jo 35 anys d'ensenyança, jo visc en això. I continuo ensenyant, vull dir, jo encara continuo, però jo visc en això, té que haver un constant. A veure, estem ja en plans de temps, si alguna de vosaltres vol dir alguna cosa que li sembla interessant o plantejar alguna qüestió que no ho he plantejat o apuntar qualsevol cosa a la feu i després si algú del públic vol fer alguna pregunta també de comunitat nostra i la contestem. Val, respecte a este qüestió que has plantejat de l'educació, educar-se i tirar cap enrere, qüestionar això també. Jo crec que també actualment passa una cosa, que l'art és tan polifacètic, tot pot ser art, hi ha tants factors, val, que també l'ensenyança artística està en el dirigir-se d'això, per supost, però encara té molt a fer. Per exemple, jo recordo els primers anys, la llicenciatura està muntada de forma que tens les tècniques, diguem, tradicionals, troncals, obligatòries. Dibuix, pintura, escultura, clarobscur, el volum, val? Que són qüestions pues, bé, tècniques que cal saber-les i hem de saber-les perquè dominant les elles s'expressarem. Però després també van estar, clar, bueno, analitzant l'art en l'últim segle, en els últims dos segles, com ha evolucionat l'aspecte social, pues, bueno, l'escultura, el ready-made, l'acció, la performance, deixes al carrer, vale? Què passa en el carrer, vale? Pues, tots aquests factors. I després també el fet de... Bueno, volia dir, tots els factors que n'hi ha que influeixen a l'obra d'art i que no te la planteges quan estàs formant-te, no en tens ni idea, tampoc te s'acaben de transmetre del tot, un poc sí que vas pillant com és, vale? Però hi ha tot un sistema que te va influenciar, que te va condicionar, que més val prendre consciència i que en educació artística, estic parlant ja quan t'has decidit, vale? En batxiller no és el cas, per exemple, però... Sí, per decisió, però... Últims anys de llicenciatura, on ja vas definint-te més per l'escultura, espai públic, per exemple, doncs tots aquests factors, l'educació també s'ha de fer resò. Val? De com es afecten tots els temes, doncs això, no ho sé, crítica d'art,
bé, anar a visitar, estar al dia de l'agenda cultural de la ciutat com València, o de, no sé, de com afecta el mercat, com afecten les galeries a la teva obra, si tu busques, vols estar ahí, clar, no és una lecció pròpia. No tota aquella persona que estudia una carrera artística decidís mantindre una trajectòria artística. És una cosa que també ens sembla que cal que sàpiga, no? Que tu pots tindre la teva experiència de la que és castellterapèutica, com dir a variantes, no? De tindre el teu treball en la comunitat artística, però dedicar-te a una altra cosa, no? Perquè, clar, hi ha uns factors importants de mercat i de política i d'economia que moltes vegades molta gent no arriba, però clar, és aquest tema és molt diferent. Sí, però ja ho ha assenyalat, però és un tema molt gran i trobo que podríem estar una vegada parlant d'aquest tema. Però bé, jo penso que si més o menys voleu aportar alguna cosa o alguna persona vol dir o fer algun plantejament, una pregunta, És el mòbil teu. És el mòbil, no? És el costat. Pues que ara no. Ara no és el teu mòbil. Vale, que per un tenia aquest. És el mòbil. És el mòbil. Bueno, jo sí que per tallar un poc. No sé què és. Avui està parlant de coses molt interessants, no? L'art, el gènere, també com ho viviu, perquè sempre pensem que l'art és una forma d'expressió, l'art terapèutic, coses interessantíssimes, però a nivell de comarca, perquè clar, quan vam plantejar la taula, no? jo estava allí, i aleshores a nivell de comarca, pues, quan ho vam plantejar, la veritat és que si els homes són més visibles que les dones, això és una inversió personal si la compartiu, i també alguna proposta, com podíem fer que les dones a la comarca però pinya és una aigua a conèixer més. Les dues coses. Com són moltes més, avui són moltes més, però hi ha moltes més. Sí, hi ha més, i així també hi ha. Però és el primer, i ja, si creieu que a la comarca són més visibles els homes que les dones, diuen. No, de clar i de res, perquè s'han donat compte els homes que no poden en nosaltres, en moltes qüestions artístiques, jo parlo sempre de així vos he portat un catàleg, per exemple, que jo estic en una associació de fondar de fa 55 anys. Sí, per favor. Menys a la meva família, que és d'aquí darrere, que també està per ahí, entenen? I vull dir-vos que en aquest catàleg pues estem, i van fet 55 anys, 50 anys, fa ja molt de temps. I jo sempre estic clavada en ells, hi ha molts homes i poques dones, ella va ser fundadora, prefundadora d'aquesta associació. I vos dic que avui no, avui estem dones, clavades n'hi ha dones, amb molta il·lusió, amb molta, què vos diria jo, en el perfil de voler saber, que és el que diria jo, la unitat, el més gran que tenim és comunicar-se uns altres per anar fer millor artísticament i parlar millor i vèncer millor els quadres i proporcionar visions uns que no veuen, altres que no veuen. I en este teniu la meva última obra que fet també, bueno, vaig a la puntet. I ahí està, que estarà fins al dia 25. I si veu, n'hi ha igual de dones que de homes. Per tant, no crec que avui que la dona estiga rebaixada per a res, al contrari, doncs manifesta pot estar en un punt perfecte, en un punt ideal, pot fer el que vulga, el que li doni la gana, aquests joves ens tornaran locos a nosaltres perquè voleu el que fan i ahí està clar, i vivim per això. I jo crec que els majors han treballat i han lluitat perquè ells tinguin tot el que tenen. Vaig a parlar jo, primer ho vaig a preguntar. Jo penso que no és una qüestió de... No és per això, perquè com estic dient, que teniu que parlar, han fet una pregunta, perquè ara jo crec que sí. Jo no crec que sigui una qüestió de que si es visibilitzen més homes o més dones, no? Perquè, evidentment, conec a moltíssima gent de la ciutat de la Vall del Guaira, tant homes com dones, que treballen en camp de l'art, i poden ser pràcticament
quan es visibilitza algú és perquè aquesta persona principalment està arreglada en un context determinat o en una situació determinada, però el que jo sí que reivindique és una política cultural més gran a la Vall d'Aran. Perquè som un territori que està aïllat, jo també. Som un territori que per poder entendre qualsevol cosa que passa a la Vall s'hem de desplaçar. Tenim una geografia que fa que tinguem que desplaçar-se continuament. I no és una qüestió de gènere ni una qüestió de si hi ha homes o dones, sinó que penso que s'ha d'invertir més en política cultural. Jo no sóc molt dur, però és així. Perquè penso que no és una qüestió de que tu, com a ciutadà, tens de desplaçar-te X quilòmetres per a poder arribar a veure una cosa que serà interessant. No, anem a ajuntar-se a la comunitat i anem a fer un bon programa cultural per a tots. Un programa de carrer, un programa d'art cultural que visca al territori. No de tancar los sols en unes galeries o en unes sales d'exposició, sinó que puga arribar a tots. Penso que això és molt més interessant que plantejar-se si hi ha més homes o més dones visibles. Perquè si partim d'un bon programa cultural a nivell comarcal, ahir en aquest bon programa sí que es plantejarà, espere, espere, una situació que sigui correcta, no? I serà molt millor i ja veurem. Ara mateix, la setmana passada ha sigut una notícia de que en el Coll hi ha una delegació de Vivant. Sí. Que això és una cosa importantíssima en la comarca de Condat, que també estem a prop d'ell. Jo penso que coses així... Que en el Coll s'ha fet la delegació també de Vivant. Jo penso que aquestes accions havien de procurar els nostres polítics. Intentar que vosaltres també són una comarca molt important perquè industrialment som la tapera, així, en el Coll, la Comunitat, som una franja molt... I vull dir que hi ha diners, hi ha diners, però culturalment la regió també ho ha fet. A veure, jo el que veig... Que contes que has vist tu? Jo el que veig quan vinc al poble, no? És que hi ha una activitat cultural que està enfocada a un públic concret, no? Són agrupacions de públics i tenen unes activitats concretes encara més està gent, no? Però hi ha un gran perfil de gent que està al mig i que no ha arribat a disfrutar aquestes activitats perquè o bé no estan acord a la seva edat o bé no li ofereix una expectativa de poder mirar altres coses, no? I això és un plantejament que és molt seriós perquè estem dient, val, és l'art, però és que l'art és fonamental per entendre la vida d'una altra manera. És fonamental per a contestar d'una o una altra manera. És fonamental per a poder qüestionar-me una pregunta d'una o altra manera. I és una cosa que no es planteja mai. És molt greu que li donem un no i després pensem, ah, mira, aquest grup de gent o aquest context de gent, com qüestiona les coses, com les planteja, mira que té... perquè s'han fet unes preguntes, perquè tenen una situació concreta, perquè miren les coses amb una mirada diferent, i això, tot això és el que permet l'art. No sols l'art, quan parlem d'art és amb plàstics, sinó que parlem de disseny, parlem de literatura, parlem de poesia, parlem de música, no és sols la música de banda, que és molt interessant i està molt arrelada per tota la comunitat valenciana, hi ha altres possibilitats de música, hi ha gent que fa altres músiques, tot és interessant, però i aquest plantejament és el que ha d'arribar a fer-ho així a totes, no? Vull dir que ja veig, ja veig. Jo penso que el que has dit ara, ja tu pensa, tornem arrere, els impressionistes, tampoc és donar un valor a ningú, és que, no sé, humanament és difícil. És difícil valorar allò que passa en el present per a tindre... Per futur. És així, jo penso que sempre hem sigut a Xina. Si va una persona, si veus un munt de persones, tu t'acostes en seguida a una exposició. Si no veus a ningú, no entres. A mi m'ha passat això. A mi m'ha passat això. Sí o no, xiquets? Així és. Jo dic, ui, no hi ha ningú. Que els impressionistes fa molts. No, no, per dir que ara, en general, en general. N'hi ha una, n'hi ha dos, n'hi ha... No, no té molta. Ara veus molta gent, què fas? Acostar-te, en seguida. No sé, és... Ara n'hi haurà una de Picasso. Va fer-se una de 100 obres de Picasso, per així ho. Ai, segons. Les coles, les cues que van a fer-se. A veure, sí. Però bueno. No sé, la meva opinió... Que va fer de Picasso.
Jo penso que una persona pot saber quan una cosa li agrada o no quan l'ha vista. Si no la veu, no saps com li agrada. I la possibilitat és simplement que li demostre. Si no hi ha una bona política cultural, tu mai vas a saber si allò t'agrada o no. I estàs en el teu dret de saber-ho. Pots anar, pots dir, això és horrorós. I te dices, val, a mi em val que a tu no t'agrada i que digues que és horrorós, perquè ja saps que per a tu és horrorós. I això és tan important com que t'agrada. Jo penso que és una qüestió de política cultural. Ah, però jo, per exemple, ahir discrepo un poc perquè tindre un coneixement, dir m'agrada o no m'agrada, o poder anar a l'IBAM, perquè jo me'n vaig anar l'any passat a veure una exposició d'art abstracte. Efectivament, va ser fantàstic i veies com havia canviat el xip del professorat, sobretot dels cursos menors, que claro, pareixer que eren els que bloquejaven sense voler. Per tant, jo convidaria a que la gent jove de cara a un futur es plantegi això, és a dir, de quina manera es podria ajudar a treballar en els centres escolars a que això no passara, que no es trenqui la llibertat artística que té la criatura per a que puga. Estem parlant de l'art plàstic, però podria ser la dansa. La dansa, podria ser la música, podria ser les escutxes audiovisuals. És a dir, hi ha un bloqueig. I la tertúlia, igual que n'hi ha tertulietes literàries, segurament n'hi ha, i jo les desconec, però que les dones de la Vall puguen ajuntar-se a parlar d'art, igual que parlem de llibres, seria fantàstic. I si n'hi ha, convideu-nos. Bé, alguna coseta més?